és una manera de viure, és una manera que, no sé, que marque el territori en el qual està establert, perquè no estem parlant d'ara ni de quatre dies, sinó estem parlant de segles, que, és, que hi ha aquest cultiu. I evidentment això ha marcat doncs, la manera de viure, la cultura, la tradició de tots els pobles on està implantat. I per tant és molt més com, tot i ser un gran producte alimentari, molt bo, un plaer pels sentits i també molt saludable. La varietat de l'arbequina dona uns olis que podem dir que no emmascaren el gust dels productes, sinó que el potencien. No són d'un pujat molt fort en potència de sabor com altres varietats, però ja dic, complementen el gust de tots els aliments. I sobretot l'equilibri entre els atributs positius que es diuen al món de l'oli, que són l'amarg, picant, dolç. Aquests atributs no estan molt pujats un o l'altre, sinó que tenen un equilibri entre ells. Això dona una singularitat a l'oli molt important. Busquem sinergies, busquem col·laboracions, ja he dit, amb les diferents DOPs i GPs que hi ha en aquest territori i també les DOs víniques en aquest cas. Això és una de les coses que ens ha portat a participar en aquest Festival Terrer aquí al Priorat. En aquest cas ja relacionada amb la cultura, amb la música, i en uns moments que tots sabem doncs, que són complicats i difícils, doncs teníem ganes de col·laborar i de fer coses junts, ja dic, per aprofitar doncs, aquestes vinculacions, aquest agermanament, les sinergies, el maridatge a vegades també dels diferents productes i totes aquestes coses que sumen a nivell de tot el territori, a nivell de tots els grans productes de qualitat que s'hi fan i a nivell de les DOPs, IGPs i DOs víniques.